si voleu marxo, no tinc un problema. De moment, quan has entrat ha funcionat. Si veiem que es complica el partit, t'exiliem. Clar, potser a les 12:58 que ja torna a fer anar... Marxo de la ràdio. No parem la transmi, però direm que ara la té gol, sí, la té porter. Està jugant tranquil. No, no, encara no, encara no. La té a les mans. Obre la banda dreta que fa la posició del Barran. Fede, prepara't, ves agafant carril. Centrada enrere, punt de penal, arriba Frank Gàrdia des de l'esquerra fent una diagonal. I nota l'espai, lluita Brubi. En el minut 10 d'aquesta primera meitat. Parem com els de fotre. El segon gol de Frank Gàrdia. Pedro Martín, qué bueno que no viniste. Vale. Explico. Puc tirar la carta? Segurament. No crec que avui Frank Gàrdia faci un hat-trick. Per allò de tocar. No crec que avui Frank Gàrdia desbanqui Marcos Jiménez de l'Espada com l'últim jugador que va marcar un hat-trick al nou estadi. Perdó, amb el Nàstic. Pedro Martín, va amb el teu fill. Què més hem de dir? On està? On estan els que critiquen el Barran? No penso dir en cap cas, mai penso dir més, que Frank Gàrdia podria marcar un hat-trick desbancant a Marcos Jiménez, que va marcar contra la Constància.